Què passa, Capnovers? Com esteu? Benvinguts un dia més al millor canal de les obres en català. Avui tenim un vídeo ple de novetats. Tenim moltes feines a la part de l'estructura, hem crescut verticalment i de quina manera. La veritat és que fa un goig increïble, han anat col·locant moltes més cadires, estan també començant a donar-li canya amb els formigonats per la zona del gol nord, del córner de lateral amb gol nord, i tenim moltes novetats més. Així que si no et vols perdre res, queda't al vídeo, comparteix el contingut si t'agrada, com ja saps, i dona-li un gran m'agrada i deixa qualsevol cosa als comentaris, que m'ho llegeixo tot. Vinga, va! Com sempre, comencem des del balcó. I comencem, Capnovers, des del balcó, dient-li adeu al sol, perquè ja ens deixa. Així que aprofitarem la llum que tenim per anar fent el resum, ni que sigui des del balcó, per veure les novetats que en tenim i de quina manera, sobretot per la part de l'estructura. Anem a acostar-nos-hi, anem a veure tota aquesta zona. Han anat col·locant els pilars, si us hi fixeu, allà en tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Tenim uns quants de col·locats, ja 3, 4, 5, 6, 7 de col·locats, i d'arcs en tenim 4. Sembla que sigui una part de l'estructura que també faran d'una tacada per tal com han col·locat les valles de protecció. Si us hi fixeu, al mig no tenim cap valla de protecció, tal com ja han fet en aquest d'aquí i el que està en el gol nord. Aquest que tenim al córner de lateral amb gol sud i el de gol nord, ja veieu com ha anat avançant, com tenim els operaris encara col·locant aquests panells de formigó preformat. I els tenim acabant d'encaixant-los i ja tenim ganes de veure com han de formigonar tota aquesta part, com enllastiran tot això i a veure com l'estructura continua creixent i de quina manera. Aquí els tenim realitzant aquestes operacions. Com dic, ja han hagut moltes i moltes novetats. Tota aquesta zona ja dèiem, ja feia temps que per la part del pàrquing estàvem comentant que calia que moguessin tots aquests pilars i va, som-hi, continuem per aquesta part, per la part de la dreta, per la part del pàrquing, que a aquesta hora, a les 5:30 de la tarda, encara tenim, i quina multitud de treballadors. Veiem com els panells d'encofrat no continuen avançant cap a la part del gol sud, però bueno, a poc van realitzant altres tasques. Primer de tot, disculpeu-me perquè no tinc gaire veu, encara estic bastant afònic del cap de setmana, així que, bueno, es farà el que es pugui. Anem a repassar, comencem pel lateral. Veiem com ja tenim algunes pales excavadores, estan allà amagades, ja que aquella d'allà l'han transportat amb la grua fins a aquest forat d'aquí, si no, no hi arriba ni de broma, i tenim l'altre com ja van delimitant tota aquesta zona, tot aquest terreny que hauran de treure tard o d'hora per acabar de delimitar les zones del pàrquing, també comentant tota aquesta part del lateral. Aquí tenim la pala bivalva. La pala bivalva avui ha estat fent feina i de quina manera aquests dies. De fet, ja porta bastants dies donant-se bastanta canya. A l'inici, com dèiem, la vam veure bastant per la travessera de les Corts, per delimitar tot aquest sot que han fet per anar col·locant les plantes inferiors. Feia temps que no la vèiem, doncs allà la tenim treballant de quina manera durant tots aquests dies. I aquí, per exemple, tenim una de les armadures que fan al cantó de la masia. Quan passem pel cantó de la masia i enfoquem tota aquella ferralla allà mateix, quan enfoquem tots aquests treballadors que estan creant aquestes armadures, sobretot les creen allà i després les transporten per col·locar-les, per exemple, en aquesta part del mur pantalla. I també tenim una bomba de formigó, també una de les operacions que no parem de veure últimament, i és normal, perquè havien de col·locar formigó a la planta aquesta 0,5. Per exemple, aquí tenim aquesta planta 0,5, que ja l'estan acabant. Per aquesta part ja la tenen també bastant delimitada. Doncs un cop la tenen ja correctament delimitada, passen a tirar-li la capa de formigó perquè uneixi tot aquest estal com ho tenim, ja us dic, en aquesta part d'aquí. Aquí tenim encara fustes, aquests panells d'encofrat fent de topall a la biga. Doncs aquí encara queda per realitzar aquesta operació i formigonar tota aquesta zona. Un cop formigonen tota la part de la 0,5,
es preparen per començar a col·locar els panells de formigó preformat a la part 1, com si diguéssim, a la part on hi haurà el primer cercle, el primer anell VIP. I això és el que estem fent justament en aquesta àrea. Han delimitat tot aquest, del tirón, tots aquests pilars, com dèiem, de moment només havíem vist l'estructura de 5 pilars i 3 arcs per la part exterior, ara ja en tenim del tirón 7 i 4 arcs. I tal qual ara estan formigonant les parts inferiors per tenir-les ben acabades i començar a créixer en l'estructura. Després, continuem per la part de la grada. Aquí veiem quina munió de treballadors tenim acabant de col·locar, per exemple, aquesta part supletòria. Justament els tenim ara mateix. Aquí els tenim acabant de col·locar, acabant de fixar aquesta part, aquestes grades postisses, però que passaran a formar part ja eternament d'aquesta estructura. I ja veiem com les van acabant de fixar, com les van unint, les van transportant amb les supergrues una a una i les van col·locant. Encara queda aquell foradet i ja veurem com pràcticament amb els graons podrem accedir a la part de la primera anella VIP, ja que és justament el que comentàvem. A les primeres localitats de la segona graderia, aquí a baix, hi haurà localitats VIP. I també veiem aquestes fustes, aquests panells finals, aquests remates de la segona graderia, on justament darrere hi haurà les dues localitats VIP, que diria que no estan col·locades encara a cap lloc. Anem a veure, per exemple, aquesta zona del Gol Nord. Diria, no, clar, encara no hi són, encara no les han acabat de col·locar, però com veiem, justament els dos últims llocs... Bueno, de fet, menteixo, en el Gol Nord, o sigui, en els gols, només hi haurà una de les fileres, serà la VIP, o sigui, ja quadraria. Justament queda una filera per col·locar aquests seients més tubets, que gaudiran uns quants privilegiats que paguen el que valen, perquè hi ha altres que no ho podem pagar. I aquí els tenim, acabant de col·locar aquestes grades postisses. Continuen fent molta feina per aquella part superior. Ja fa dies que els veiem treballar, no sabem si... Bueno, de fet, sí, ara ho veiem. Han col·locat tots aquests panells. Veiem aquests panells d'encofrat laterals que ja han col·locat en aquesta part de l'estructura. Han col·locat també aquestes xarxes a la part on estan els pilars. I això vol dir que probablement no trigarem gaire, no passarà gaire temps fins que veiem com comencen a formigonar tota aquesta part. Tota aquesta part de la graderia. Doncs vinga, va, som-hi, anem a donar-li encara més canya al resum abans de que ens quedem sense llum. I aquí, a part de veure aquests treballadors col·locant aquests panells per darrere, veieu encara com està per això alguna de les zones de la segona graderia. Encara queden per fer bastantes tasques per aquí. Però bueno, la veritat és que justament per on ja les han realitzat, ja veiem que aquesta part ja hi han col·locat suports. Van avançant bastant a tot drap. Sí que és veritat que, tal com veiem, per exemple, anem a repassar la primera graderia i després enllacem amb la segona per la part de tribuna i del gol sud. Veiem com tota aquesta zona pràcticament està igual. Sí que es nota que potser hem fet més treball en les zones inferiors, han delimitat per la part inferior, per la part just on està tocant el camp, aquesta primera graderia. Com a mínim té molt més bon aspecte. Sembla que ja queda menys perquè realitzin d'una tot aquest tractament impermeable per la part inferior i esperem també que per la part superior. Però bueno, encara estan acabant d'ultimar alguns detalls per totes aquestes parts de la primera graderia. Sobretot per aquí, per la zona on tenim la part de tribuna, que com diem és la part que patirà més canvis respecte a la primera graderia. Veiem com encara tenen alguns panells d'encofrat i estan acabant d'ultimar tota classe d'operacions per tenir-los llestos. Doncs bueno, a part d'això d'aquí, som-hi amb les altres novetats del dia, a part de que aquí cada dia hi acumulen
més capses de seients, ja veiem com els han anat col·locant per tota la part de la graderia i, atenció, han cobert tots aquests seients perquè han passat el tractament impermeable per la part intermitja d'aquest cantó. Com comentàvem a dies anteriors, veiem aquí, per exemple, aquest mur encara queda per realitzar-li el tractament impermeable, però justament per la part de darrere ja el tenim realitzat. Justament la setmana passada el realitzaven a l'altra banda, a l'altre cantó, a l'altre costat, en aquest on ja tenim col·locats pràcticament tots els suports per les localitats. Ja veiem com els han repartit i simplement queda que hi vagin col·locant els seients, tal com també veiem per aquesta part d'aquí. Per la part de tribuna no han continuat col·locant les grades supletòries, probablement el que vam comentar sigui per poder emmagatzemar els seients i anar-los col·locant des de la part superior. Encara que tota aquesta part ja han col·locat les grades supletòries, ja veiem com aquí estaven acumulant aquestes capses per després anar col·locant els seients. Doncs continuem per la part inferior. Veiem com tots els pilars ja pràcticament no hi ha cap que no hi tinguem vestides col·locant-li les armadures. Aquí tenim les unitats de refrigeració. Cada cop tenim també més acumulat materials, aquestes bigues, per anar col·locant sobre l'estructura. Aquests estan preparades per quan acabin de col·locar tots aquests panells. Aquí tenim una plataforma elevadora que van de revisar que tot estigui correcte. Us diem, si imagineu-vos si altres llocs han de tenir checklists per anar revisant que tot estigui correcte, aquí ja ni us imagineu. I a part d'aquests treballadors, fa ratllant, va creixent tota aquesta cantonada i van delimitant cada cop més i millor tota aquesta zona. Una pena que tinguem aquest edifici i no ens deixi veure també com van avançant amb l'accés d'aquelles parts de les escales. A veure, justament quan baixem al carrer, anirem cap al mirador, perquè si no, avui no crec que arribem. Bueno, ara sortim corrents. I també veiem aquesta zona, com estan realitzant estan col·locant panells d'encofrat amb una execució diferent, tal com veiem aquí. L'altre dia m'ho vau deixar als comentaris, moltes gràcies. Sabeu, com sempre, podeu deixar als comentaris tot el que vulgueu, que m'ho llegeixo tot. I allà tenim, en lloc de tenir aquests sotaponts, col·locant aquests panells d'encofrat que van a la mateixa mida que el rectangle del sotapont, aquí tenim ja col·locant els altres treballadors uns panells d'encofrats que semblen més que van d'una tirada. Són alguns panells més grans que suposo que els col·loquen per... No sé. I per això esteu vosaltres, perquè m'ho poseu als comentaris i em digueu exactament just perquè en aquella part de la construcció de l'estructura estan utilitzant una altra classe, una altra execució a l'hora de realitzar aquestes feines. Doncs allà els tenim, ja veiem com tot això es va elevant i de quina manera, cada cop té molt millor aspecte, ja van tornant a cobrir amb aquest color groc dels sotaponts i dels encofrats tot el color gris que acabàvem de veure del formigonat inferior, però això vol dir que cada cop que passem una d'aquestes fases estem més a prop a veure-ho ja amb el seu aspecte definitiu. I res, aquí continuem donant-li canya, tota aquesta zona, res que no us haguem comentat, i ja diria que hem vist totes les novetats des d'aquí dalt. Jo crec que sense més preàmbuls anirem a buscar el pal llarg i ara sí que ja anirem cap a baix, perquè encara que es vegi bastant bé el vídeo ja estan oberts els focus i és per alguna cosa. Doncs res, som-hi cap al carrer, a veure què veiem i si arribem a la part del mirador. Vinga, va! Per la zona de les escales hi continuem donant canya, però sí que veiem que encara tenim tots els treballadors per aquesta zona i encara no han col·locat els panells d'encofrat per encofrar tota aquesta part, així que van més a poc del que pensàvem. Però bueno, a veure com avança. I ja arribant aquí a la part del córner de gol sud, ja veiem com tenen totalment delimitat amb aquests taulons de fusta fins on li donen el nom al formigó. Veiem com pràcticament ho tenen tot delimitat, des del centre del gol sud fins per aquesta part d'aquí, on tenen les unitats de refrigeració que veiem des del balcó.
Doncs vinga, ara sí, anirem tirant, que si no ens quedarem sense... I aquí tenim el tros de tronxo de grua que pràcticament ja ni fa la corba, l'estan intentant traient per aquí. Després passarem a veure si ho han aconseguit o no. I hem arribat al mirador, aquí estem ja a l'interior, veient com estan col·locant aquesta bomba de formigó, atacant aquesta zona del Gol Nord i ja veiem com han acabat de fer aquesta part frontal. Bueno, com sempre ens ho canvien quan no toca. Però aquí tenim aquesta zona també de panells d'encofrat com va avançant cada cop més, aquesta planta zero per on passejarem un cop l'acabin i que és tan complexa de fer com podem veure. I perquè veieu lo bé que van les càmeres, aquí és de dia, aquí és de nit, aquí és de dia, aquí és de nit. Així van les càmeres del club. Mare meva, vaya drama. I ara sí, comencem a fer una mirada exterior, tota aquesta part que la tenen ja ferrallada. Realment estan avançant molt i molt ràpid, probablement al gener ja tota aquesta cantonada ja la tinguin enllestida. Ja tenim moltes ganes perquè quan la tinguin enllestida ja pràcticament podran treure les valles i podem acostar-nos-hi una miqueta més a l'estructura. I doncs aquí la tenen, també tenim aquí uns quants pilars segurament o bigues col·locades i com van avançant la part aquesta de les escales. Veiem la part general, lo brut que està el vidre, col·loqui el mòbil on el col·loqui, no es deixa de veure merda. Però bueno, vinga, va, netegem el vidre una mica. I aquesta zona d'aquí també tenim com ja han col·locat els panells d'encofrat, això sí, a les escales, justament aquests panells que no estan col·locant encara a les escales exteriors. Aquí sí que els tenim col·locats i a poc anem avançant. Cada cop, ara tirem aquí a la dreta i veiem com estan tallant parts de ferralla, com estan acabant de definir els laterals, ja que probablement a la zona central posaran escales de pedra normals i corrents i aquí als laterals hauran d'haver-hi escales automàtiques per pujar i baixar perquè accedeixi tots els públics. I a part, aquí al lateral tenen totes aquestes capses, tenen una bomba allà atacant una de les zones del córner i després també tenim aquí una munió de treballadors i han col·locat tots aquests contenidors. Què creieu que són? Jo crec que són per anar guardant l'equip, per anar col·locant tots els estris perquè els tinguin justament aquí. Però vosaltres podeu deixar el que creieu als comentaris i, com sempre, us llegiré i us contestaré. I poqueta cosa més, aquí veiem com no hi ha visera encara per la part del córner, de tribuna, amb gol sud. I com intento que no es vegi tot guarro el vidre, però no ho aconseguim. Anem cap a fora. I ja per la part de fora del mirador de tribuna. Aquí tenim tota la part aquesta que estan ferrallant, col·locant material. Ja és prou de nit com perquè no es vegi una merda bé, però, bueno, ja sabem el que hi ha. D'acord? Llavors, bueno, poques novetats per a aquesta zona. Veiem com tota la visera pràcticament la tenen enllestida, amb les escaires corresponents. No es veu que hagin de col·locar cap mini encavallada més, ja està bastant tot col·locat. I també, bueno, ja això d'aquí no sabem si és un mur o una quantitat ingent de material. A veure si algun dia d'aquests puc venir un pèl més abans o directament en lloc de prioritzar la part del mirador, donem la volta per l'altra banda. I aquí tenim, per exemple, també com van avançant amb les bastides i les armadures. Jo diria que aquests pilars d'aquí, no recordo si l'últim dia hi eren, però ja veiem que, a veure quan li tocarà just aquest que tenim ara davant, van més enredarits en aquesta zona del Gol Nord, com ja sabem. I a l'interior veiem també com tenen d'emmagatzemat tot tipus de material per deixar ben habilitat tots els passadissos, tots els banys i tot el que toqui. Doncs ara anirem tirant cap a la part de les trinxeres, a veure què podem veure des d'allà, a veure si estan realitzant alguna feina addicional. M'he parat just aquí al punt del Gol Nord, que normalment no es pot veure, però ara, mira, veiem com aquest treballador està mirant a través del forat que està fet en aquesta estructura. I és perquè probablement sigui un dels accessos, un d'aquests ascensors que han de pujar cap a dalt. També ja tenim ganes de veure com van col·locant tota la maquinària
ja que haurem de tenir una multitud d'escales mecàniques, una multitud de sensors, que a poc veurem com els van instal·lant. I ja estem aquí a la part de les trinxeres. Mireu com ja han anat avançant tota aquesta marea de panells d'encofrat, ja veiem com van emmagatzemant cada cop més cosetes per aquí. Tenen les unitats de potència, les unitats de llum per treballar per la nit i la veritat és que fa molt i molt de goig. Sí que és veritat que la zona dels pilars encara no s'han actualitzat gaire. Veiem molta estructura encara pendent de col·locar-hi les bastides i d'anar col·locant totes aquestes armadures que hauran de portar els pilars. Però en contrapartida de veure alguns llocs que encara anem bastant endarrerits, sí que hi ha d'altres que s'estan donant canya i de quina manera, tal com veiem, per exemple, tal com veiem des del balcó també, i comentàvem com ja tenen tota aquella part del balcó, tota aquesta zona, és la part que tenen més avançada, veiem com surten tots aquests ferros, tots aquests sortints. Això vol dir que ja han col·locat els panells d'encofrat per poder començar a formigonar. Sí que és veritat que per aquí, per exemple, els tenen col·locats, però per tota aquesta zona encara queden per col·locar. Veiem el lateral d'aquests panells de formigó preformat que ja estem acostumats a veure. Doncs sí, aquí veiem tots aquests panells i tota aquesta part de l'estructura, com continua avançant, com van col·locant cada dia més. I ara veurem des de l'altra banda, és bastant fosc, potser, mira, des d'aquí també podem veure quina mossegada li han fotut aquest mur, tal com comentàvem a vídeos anteriors, i de fet es pot encara veure per aquí, estan treballant de quina manera les pales excavadores dia sí, dia també, per anar retirant tota la quantitat de material, tota aquesta terra que tenim per aquesta zona. Imagineu-vos que estan traient aquest trianglet d'aquí i encara han d'enretirar tota la part del lateral on estan construint ara mateix el mur de contenció. A poc van avançant en aquesta zona, també es van acostant a la part del mur amb el formigó de neteja, amb aquestes operacions que ja hem anat veient anteriorment per tota aquesta esplanada. Aquí els tenim també, allà veiem l'interior, com estan realitzant aquestes tasques de manteniment amb les unitats de llum. Allà veiem, per exemple, una bastida, acaben de rehabilitar aquell mur, probablement l'han fet nou amb la porta inclosa. A poc a poc van avançant en tots els cantons de l'estructura. I ara sí, després de donar-hi una repassadeta més a tot aquest... És que ja pràcticament no es veu ni la diferència que es veia abans entre l'esplanada on hi col·locaven les bombes de formigó, on teníem aquesta porta amb aquest accés, ja pràcticament ni es veu la diferència on han col·locat aquests murs, aquestes tuberies per l'aigua, per totes les instal·lacions de l'estadi. Ara sí, som-hi, anem cap al lateral, anem tirant cap a la zona on tenim la masia i on es generen les estructures, a veure què ens hi trobem. I justament aquí la tenim, la part que comentàvem de la masia, ara sí amb llum. Últimament no la tenien pràcticament mai il·luminada, però és justament tota la part on generen aquestes armadures, sobretot les que col·locaran en el mur de contenció. Aquí les tenim. Quin tamany que tenen. I aquí estem, al nostre foradet de confiança, encara que ja passem fins i tot per sobre de la valla. Justament estem pràcticament paral·lels al mur de contenció per veure totes les tasques de ferralla que estan fent. Veieu com estan col·locant justament la part -2, aquestes parts que havíem vist col·locar allà molts i molts dies enrere, molts mesos enrere, sobretot per la part del Gol Sud. Doncs aquí tenim com van fent aquestes tasques, com van col·locant la ferralla, les armadures i com van avançant per aquesta zona
on tenim la grua número 5. La grua torre número 5. Ja pràcticament des de la trinxera no veiem quasi res, que és aquesta part on estan els contenidors aquí sobre de les valles blaves. I des d'aquí tampoc ho podem veure gaire bé, però ara passarem a la part del lateral a veure què es veu des d'allà. Ara, en persona, us recomano venir perquè realment és bastant impressionant. I ja estem a aquest punt del córner amb lateral, on farem la passejadeta, però primer anem a donar un cop d'ull, com sempre, a la zona del córner nord, on tenen col·locat tots aquests punts de llum encarant cap a nosaltres. Ara sí podem fer una miqueta de zoom i acostar-nos-hi sobretot per aquesta zona. Aquí tenim la bomba de formigó, diria que no va atacar res. En concret, ja que l'estan netejant, que és la mateixa que ha estat atacant a les zones superiors a aquesta planta 0,5, com comentàvem. Doncs aquí tenim com va avançant tota aquesta part del córner, les diferents capes, els treballs que estan realitzant de ferralla, per acabar pujant tants nivells com per la zona del lateral. I justament, no sé si es veu prou bé, si ho podem veure des d'aquí, els pisos superiors justament també estan il·luminades aquestes xarxes. Veiem com per aquesta zona d'aquí encara ho tenim foradat, no han anat col·locant aquests panells, però el que sí que tenim són els pilars ja bastant avançats, tots en les armadures, els que no estan formigonats. I a partir d'aquí ja es veu, es fa la foscor entre la... Ja veiem com tota aquesta part d'aquí ja sí que la tenen formigonada, és la part justament on han col·locat aquests nous pilars, aquesta nova estructura que hem vist durant el dia d'avui. Doncs vinga, va, començarem la passejada. Fent una miqueta de zoom per aquesta zona i després ja ho enretirarem un altre cop. Però ara sí, vinga, anem a veure què podem anar veient, totes aquestes operacions que van realitzant. Anem a encarar això una mica més a baix, si no, no veurem res. Doncs ara sí, tota aquesta part dels panells que van avançant i dia a dia els canvis que es van realitzant en aquesta zona d'aquí. Aquesta zona d'aquí, com ja comentàvem, és raro que no estigui més avançada, que no l'hagin formigonat aquests dies, perquè justament hi havia una clapa, però diria que està més endavant, que està formigonada. I jo pensava que formigonarien les dels cantons, però no, tu, s'han resistit. Ha hagut algunes que no han avançat. Sí que han anat col·locant material per la part de sobre, però no han avançat en el tema del formigonar. Ara estem ja arribant a la primera porta. On ara ja passarem al segon tram, canviarem el zoom, per veure una mica més en perspectiva aquests pilars nous que han col·locat el dia d'avui. I el que no podríem obviar tampoc, aquí ho tenim, aquesta cullera, aquesta pala bivalva foradant, realitzant aquest mur guia, realitzant aquests forats. Justament dèiem que estava una mica descansant. Mare meva, és que quan pica contra els cantons, ara que estic just a l'altre cantó, es nota com es tremola literalment al terra. Com li fot queixalada. Ara està picant, es nota com va tremolant al terra.
I ja res, ja comencen a aixecar. Una de les operacions que ja queda poc per acabar de veure la que acabi probablement aquesta zona del mur. No sé si ha d'anar en alguna part més de l'estadi, si algú de vosaltres sabeu per quines zones encara queda per realitzar aquests murs de contenció. Que ens ho faci saber. Doncs va, anem a remoure una mica el zoom i anem a continuar el passeig. Ara sí, per avui ja li diem adeu a la part de la Cullera Vilalba i continuem ara sí cap a la zona de Golsur, a veure si tenim sort, a veure si no ens trobem el nostre col·lega de sempre, a veure si ja li hem donat festa. Però a poc a poc, aquesta zona està més paradeta, és just el que comentàvem també des del balcó, no està creixent gaire l'estructura cap a la zona del córner, però sí que és veritat que encara queden algunes operacions per realitzar, com acabar el pàrquing per la part de la cantonada i probablement ara mateix tinguin posades les forces i els recursos en altres camps. Al final tampoc es pot avançar tota la vegada. Si tens prou treballadors sí, però seria un follon. Doncs res, som-hi a veure des de la part del Gol Sud. A veure si podem agafar unes bones imatges. I aquí estem per la zona de córner de Gol Sud amb lateral. Avui sembla que sí que podem gravar, encara que ja sigui de nit. Pràcticament podem veure tot el que ens interessa o fins i tot més, perquè l'estructura la podem veure. Sí que no estan realitzant tasques per la zona de la menjor, però com li donen de canya encara a la part on tenen la ferralla, a la zona on ja han formigonat. Però, bueno, com no hi ha gaire llum, tampoc podem treure imatges amb molta qualitat, així que ens quedarem aquí darrere. Gaudint també d'aquestes vistes, que realment veure tota l'estructura il·luminada també és espectacular. Ara intentarem avançar, a veure si podem... Bueno, anem a caminar fins que ens vagin fora. Perquè així també veiem l'estructura per la part. Hi ha un moment que s'acaben els contenidors i està bastant xulo tota aquesta zona i, com comentàvem també, la zona on ja han col·locat tots aquests pilars per la part superior. Tota aquesta zona que tenim enfosquida al sostre, ja que el tenen formigonat. Doncs vinga, va, som-hi, a veure si podem passar. I aquí veiem un dels accessos. Justament, mireu que xula aquesta entrada. Normalment no podem veure aquesta porta oberta, però ja han acabat de rectificar bé aquesta part, aquesta cantonada, sempre la veiem mal acabada. I justament per aquest accés al lateral amb Gol Sud han de col·locar la grada mòbil. I ja veieu quina preciositat, com es veurà això i es veu com s'ha de veure per la part inferior. Mireu tota aquesta part dels pilars acabats, rectificats, ben llisos, ben macos. Pràcticament és l'estampa que veurem per l'interior de la primera anella quan anem passejant per aquesta zona. Molt, molt xulo, i ja veiem com tota aquesta part encara queda per col·locar els panells d'encofrat. I anar avançant amb tota aquesta part de l'estructura. Unes vistes impressionants, avui hem pogut entrar pràcticament a l'interior. Doncs vinga, va, continuem caminant. I fins aquí el vídeo d'avui, Camp Nouers. Moltes gràcies, com sempre, per quedar-vos fins al final. Qualsevol comentari, qualsevol coseta, me la podeu deixar escrita, que us reviso, que us miro tot el que em poseu. I, com sempre, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers. Vinga, fins al pròxim vídeo.